Baidez, allí a Montaverner, corresponsal oficial de Bona Vesprada. Berta Baidez, quina història ens portes? Reportera ballera. Reportera ballera, 4x4, Mira, crossover. com comença, mira. Les festes d'agost? Mira, anar la reportera ballera per ahí. Mira. Ella veu una fila i s'apunta. Com volia començar així? Bona vesprada, Berta! Jo portava ahir el puro. Jo sempre me penso que sé i no tinc ni idea de moros i cristians. Estic aprenent-lo en esta televisió. Més del que et Mireu penses. quina benvinguda ens donen a Montaverner. Clar que sí, un fort aplaudiment per als moros i cristians d'aquest municipi de la Vall d'Albaida. Clar que sí, vinga, aplaudiu vosaltres mateix. Ai. Clar que sí, és que no tenim públic, ens hem d'aplaudir a soles. Estem en el Calvari. És un lloc emblemàtic del municipi. No té res a veure amb els moros i cristians, però era un lloc preciós per a poder mostrar estos tratges i aquestes festes tan espectaculars. Adrià, tu eres el president de la comissió. Sí. Presenta'm els xics i xiques que tenim així avui. A veure, de la part del bàndol cristià tenim a Juanjo, dels Boniquets, a Esther, de les Cides, jo que soc dels Taverners. Després de la part mora tenim a Ceilu, de les Tuaregs Dones, a Andreu, dels Tuaregs Homes, i a Pep, dels Morotunos. Bueno, molt bé. Moltes gràcies per vindre així en la calor que fa vestits. Conteu-me un poc, a veure, perquè quan se celebren els moros i cristians, quantes filades sou al poble... Mira, si celebren l'última setmana d'agost sencera, és a dir, que de dilluns a divendres fem, encara que hi ha alguns actes previs. I actualment són 6 filades, va començar en 3 filades el 1976, ara actualment som 3 cristianes i 3 mores, i fem això, fem l'última setmana d'agost. Tenim així representació de totes les filades, Adrià? Sí, hem vingut un de cada, com que tampoc podia ser molta més gent pel tema del virus, hem vingut un de cada per a mostrar la representació. Bueno, conta'm quan són les entrades per a que la gent l'any que ve, si se celebren, que puguen vindre, a veure-vos. Esperem que sí. Bé, hi ha uns actes previs que moguem al sopar de Germanor, que és el dimecres d'abans. Després, el diumenge d'abans d'aquesta setmana fem les paelles, això està combinat també en les festes que després vos parlarà Ceilu. I després ja el dilluns moguem el que són en si les festes de moros i cristians, que comencem participem també en l'ofrenda, i després ja comencem amb la nit de l'olla, que és una espècie de... En altres pobles diuen entraeta... No, em sonava... Hi ha molt poques comparses que fan olla per a sopar, els morotunos no van a fer. I fem l'olla, li diguem la nit de l'olla, és un desfile d'entraetes, en altres pobles diuen entraetes, l'olla, etc. o assat. Ja dimarts fem l'entrada, comencem a les 7 amb l'entrada de moros i cristians, després a les 8 ja fem l'entrada dels bàndols, i ahir dir-te un poc així com a algo destacat que tenim del poble respecte a altres que no tenim una figura del capità. Som un poble que no som molt gran, i aleshores cada bàndol té la figura de l'abanderat, que recau en una comparsa cada any. I no hi ha la figura del capità, és a dir, sí que aquest abanderat és el que s'encarrega d'organitzar més coses per a l'entrada, de fer un poc de boato, etc. Però no hi ha una figura en si, perquè ja t'he dit, pel tamany d'habitants ens costaria potser cada 3 o 4 anys trobar una figura de capità. Una cosa més? Sí, si vol. No paren. Seguim dimecres en la Diana i després per la vesprada, que participem en la processó de la Mare de Déu. Dijous fent l'ambaixada de vesprada i després divendres fent la retreta per la nit. La retreta és l'acte de les disfresses i també és característica sí que el fèiem l'últim dia perquè normalment mostràvem a vegades coses que havien passat en les festes, no? És un poc la partida crítica. Bueno, molt bé, ben curiós. Però me crida l'atenció que els moros i cristians estan dins de les festes patronals. Ceilu, les festes patronals en què consistissen? Bueno, les festes patronals estan dedicades a la nostra patrona, la Mare de Déu del Loreto, al Santíssim Crist de la Paciència, i l'últim dia als titulars de la parròquia Sant Joan i Sant Jaume. Quants anys teniu? Sí. A veure, comencen el dia de la presentació, el dissabte d'antes, fem la presentació de la reina de festes, la seva cor d'honor, i entonces jo crec que l'acte que diu es comencem festes patronals és l'acte de la portada de la Mare de Déu del Loreto, que està en la seva ermiteta encolata al poble. Es porta en romeria i de benvinguda la gent del poble i els moros i cristians li fem una ofrena. Bueno, molt bé, espectacular, Un acte molt emotiu, la veritat. Tot això en una setmana? Sí, en una setmana. Després, el dimecres,
celebrem el dia de la patrona, la Mare de Déu. Es fa la missa i es fa la processó en la que participem els moros. Moros i cristians. Estic veient jo que n'hi ha participants de totes les edats. Jo a mi m'ha cridat l'atenció este home, Pep. Pep, a mi m'han dit, Pep, que vostè és veterano. Veterano, el més veterano de tots. Jo vaig començar quan es va fundar-lo dels moros i cristians i a dia d'avui continuem encara en la bretxa. És l'únic des que van començar que continua. O sigui, vostè és dels fundadors. 45 anys eixint a desfilar cada volta que s'ha eixit, menys l'any passat que no es va eixir tots els anys amb eixit a desfilar. Ha canviat molt la festa o no? Continua igual, en la mateixa essència del primer dia? No, ha canviat molt, perquè antes, quan vam començar, érem quadrilles d'amics que es vam ajuntar i ara, després, ja no ha pogut ser quadrilles d'amics. Ja cada un ha tirat per al seu costat i n'han vingut de més joves. Ara la comparsa tots són fills meus. Antes era jo uno, però ara tots són fills. No n'hi ha ningú de la meva edat en ningú puesto. Ahí està vostè, fester. Li agrada la festa a vostè, Pep? Li agrada la festa? Bueno, si dic que no, i porta 45 anys pegant-li... Molt bé, Pep, un plaer conèixer-lo. Bueno, xics, estic encantada de veure-vos vestits. Repetís que fa molta calor, i així esteu, mantenint el tipus. No sé les ganes que teníem de vestir-se. Sí, també m'imagino. Estos vestits tan xulos d'on són? Bueno, doncs els trajes, els complements, els bolsos, tot es fa un xic d'ací, que és un artista. L'empreseta la té superproper d'ací. O sigui, tenim el taller ahí baix en seguida? Sí. Vos apetís, Joan Maria, que baixem i vegem com fan estos trajes? Perquè ha de ser complicat, que té molta maneta d'obra. Sí. Jo el que tu decidisques. Que tinguem moltes ganes de desfilar, no, xiquets? Baixem desfilant! A veure si Fenomenal. arribem poquet a poquet. A veurem. Música, mestre! Compte amb les pedres, No vos entropesseu. Mira. Quin garbo i quin salero, tu. Mira. Hasta María Faesina. Sí que va fan el tas. El contoneo ese. Es que m'encanta quin convoi ja començar. A mi ja m'agafa ahí, subidón. Pues sí, mola molt, perquè Que la bé música de començar ja festa les és festes populars. meravellosa i com ambienta. I com la trobem a faltar? Com la trobem a faltar? Sí, però quan tenim oportunitat ja l'estem escudellant.